actualització sobre si els hem pujat amb tot o fluix, i m'he vist, en aquest sentit, una obligació moral de venir aquí a donar-lo suport. Tal com està la democràcia d'aquest país, hem de lluitar d'alguna manera i estem lluitant pacíficament, quedant-nos a dormir a l'institut, i si ve la policia, doncs farem resistència pacífica. I ja acabarà.